Un cop acabada la interpretació, s'apropà a la cobla un senyor demanant qui era el compositor d'aquella sardana. Viladesau baixà a saludar-lo i a dir-li que era d'ell. Aleshores, el nouvingut els explicà que tenia una filla molt balladora i que li encantaven enormement les sardanes, que li faria molt contenta poder tenir una sardana dedicada a ella, que portés el seu nom. Justament, la que acabaven d'interpretar li va entusiasmar. Era tant l'interès d'aquest senyor que es va afanyar a dir que li posessin preu que ell estava disposat a pagar-lo. Viladesau li digué que no volia cobrar. Li va demanar el nom de la seva filla i l'anotà al capdamunt de les particel·les dels músics. Així es va batejar aquesta composició, Hermínia.